Bona tarda, us donem la benvinguda a Cel a Cupidó, un programa de relacions dissidents, és a dir, totes aquelles formes de viure i compartir-nos que quan les expliques a la persona amb qui parles arrufa el nas i no pot evitar dir coses com bueno, ja se't passarà, és molt bonic però no és realista, o jo no podria. Avui torna Amors Llibres a la llibreria La Capona, de Tarragona. Els que ens seguiu ja sabeu que és un cicle de presentacions literàries que vam iniciar la temporada passada i que, abans de cada cita, fèiem un programa especial. Doncs aquest any hem volgut fusionar-ho tot, així que tindrem programa i presentació de llibre tot junt. I, a més, en públic. Saludeu! Podreu sentir aquest programa dimecres vinent per Tarragona Ràdio 96.7 FM en l'horari habitual de 3 o 4 de la tarda. Recordeu que aquesta temporada gravem quinzenalment i que quan no hi som naltros, a Tarragona Ràdio podreu sentir les amigues del Ram de l'Aigua i us els recomanem moltíssim. També ens podeu seguir a Instagram com a Cela_Cupido amb un punt entre les dues L's de Cela i des del link de l'avió podeu repescar els programes a tarragonaradio.cat, a YouTube, a Spotify i a iVoox. I a més, també teniu el link al nostre Patreon des d'on podreu ajudar a que aquest programa sigui una mica més viable i on a més tindreu un material extra superinteressant. Al programa d'avui ens acompanya Napai. Bona tarda. Bona tarda. Amb quin pronom et sents més còmode? Qualsevol em va bé. Molt bé. Doncs el Napai és coordinador i un dels autors de En defensa d'Afrodita, que avui celebra 10 anys i parlarem de què ha passat en aquests 10 anys, de la vigència del llibre, de les seves carències vistes avui i altres melonets. Jo sóc Montse Adán, el pronom que més m'identifica és ella i opto pel femení genèric. Jo sóc l'Uri Mas, el meu pronom és ell i utilitzo tant el femení com el neutre genèric. I avui ens endinsem en el mite d'Afrodita. Aviam si la deessa de l'amor ens beneeix amb els seus dons per seguir enfonsant els murs d'aquesta cel·la. La Cela Cupido. Bueno, primer de tot, la pregunta que totes i tots ens estem fent. Napai. Per què Napai? Doncs és un nom que ve de fa molts anys, clar, vaig iniciar-me fent moltes coses artístiques i sempre anava canviant de pseudònims perquè sempre és més divertit utilitzar un pseudònim que no l'avorrit nom i cognom. I sempre és més divertit utilitzar-ne 8 o 12, no? Sí, va arribar un punt que vaig dir, vale, millor quedar-me amb un de sol perquè si a algú mai li agrada res que faci, doncs que pugui interessar-se per mi i veure què faig, no? I em vaig quedar amb aquest nom simplement també perquè era neutre, perquè a vegades només, jutgen només pel gènere i no sé, sempre també volia quedar-me en l'anonimat en el principi, ara ja no, però llavors aquest nom em donava anonimat i era més neutre, perquè no em jutgessin ja només pel nom. A més també, té alguna relació amb el teu poble? Pot ser? Sí, hi havia una noia que era, per mi era un referent, jo volia ser ella, llavors m'emmirallava i mira, vaig treure'l d'aquí, una noia que li deien la Pai. Que guai. Clar, a més en espais llibertaris, anarquistes i també utilitzar pseudònim ja no és un gust, sinó a vegades una necessitat, no? Sí. És molt habitual utilitzar pseudònims. En defensa d'Afrodita, un dels primers llibres fets a Catalunya que fa un anàlisi polític de les no monogàmies, per no dir el primer. O sigui, si n'hi ha un altre, abans, digueu-nos-ho, perquè ens encantarà equivocar-nos, llegir el llibre, portar a l'autori, autor o autora, a veure què onda. A més, sorgeix, com ens vas dir en l'entrevista prèvia que vam fer, de la teva necessitat de trobar material sobre el tema. Així que el llibre com neix molt abans de la seva publicació, no només perquè òbviament s'ha d'escriure abans de publicar-lo, sinó perquè al final és com neix d'articles que ja existien sobre el tema i de més, d'on neix el germen de tu interessar-te per tot plegat i el procés de gestació del llibre? Doncs el germen va ser a una fira del llibre anarquista a Londres on vaig trobar un fanzine que es deia així, de qüestionant la cultura de la monogàmia, i em va al·lucinar perquè mai havia vist polititzar les relacions sexoafectives i llavors em va semblar al·lucinant i el vaig començar a traduir i d'aquí vaig començar a crear els meus propis textos, sobretot al veure això que hi havia aquesta gran mancança de que no es qüestionava, no es polititzava una cosa tan central a les nostres vides com les relacions sexoafectives. I llavors vaig anar recopilant els textos que vaig trobar i sí que em va sortir aquesta imperiosa necessitat d'intentar-ho publicar per arribar més enllà dels amics o el gueto anarquista, no? Que els fanzines només arribava així de forma limitada
Llavors, bueno, va costar també trobar una editorial, la primera que vaig trobar va fer fallida, després, al cap de 3 anys... Per culpa del teu llibre? No, encara no, que no l'havien publicat. No, simplement no els van funcionar els números i finalment sí que ho vaig aconseguir. I per això és important entendre l'origen del llibre, perquè tots els textos estan escrits per activistes. Llavors tot el llibre doncs, té un to així una mica molt extremadament idealista, a vegades pamfletari, i clar, tu quan fas activisme el que vols és transmetre les idees d'una forma molt clara, si cal amb lemes o eslògans, i això, clar, la contrapartida és que no hi ha molt d'espai pels grisos i llavors fa que, bueno, que acabes tenint un discurs molt radical, no? Que no és apte pel gran públic, especialment per un públic fora del gueto activista, tant per la terminologia com pel to, no? Que és molt, això, és zero moderat i és com anat a la contra de lo establert, no? Que té lo bo i lo dolent. O sigui, la cosa bona és que, doncs, que fa que t'obri moltes més possibilitats, no? A no conformar-te amb el que tens. Però la part dolenta és que, clar, també pot generar frustració per no arribar a aquests ideals tan elevats que queden reflexats en aquest llibre, o que a vegades simplement provar una cosa nova no té per què ser millor, no? I el discurs així és una mica radical en el llibre. Bueno, per sort, una de les coses que anirem veient durant el programa, no, és que 10 anys després, i això és una de les coses guais de tenir-te aquí, ara estem fent activisme de grisos, no? I això n'hem parlat molt durant la temporada passada. En tot cas, els objectius del llibre, com en un manifest, no, apareixen ja des del principi, oi, Montse? Sí, que des del principi ja surt que l'objectiu del llibre és reflexionar sobre com condiciona la cultura monògama en les nostres relacions i el rol autocrític en mirar les nostres formes de relacionar-nos. I això també que no sigui una lluita parcial, no? Que això sempre... Bueno, no sé si sempre, però almenys des dels últims anys es va parlant molt d'interseccionalitat, no? De no crear lluites de primera, lluites de segona, no? I més en una lluita o més en un espai que ens atravessa tant com és les relacions interpersonals, no? Vull dir, el món es construeix a partir de relacions interpersonals. Més objectius. Bueno, a més, intenta fugir del binarisme monogàmia o poligàmia. El binarisme, I en realitat al final és com visibilitzar que la monogàmia, més enllà d'una opció relacional, no? Que de fet ahir hi ha gent aquí entre el públic del grup de no monogàmies de la Gata, venir-se, comentàvem, no? La diferència entre sistema i opció, no? Relacional, o sistema i model relacional. En el sentit de que un sistema és una cosa sistematitzada, valgui amb la redundància, no? Una cosa que sempre que passa una cosa en passa una altra, no? Sempre hi ha una acció-reacció que sempre és igual i genera al final tot d'opressions i que més reforça altres sistemes de poder, no? Que són patriarcat, homofòbia, capitalisme, oi? Sí, va tot lligat, no es pot separar. I en aquest sentit parlàvem de quin és el sistema. El sistema, com vau definir fa 10 anys en Defensa d'Afrodita, era la cultura de la monogàmia, no? No sé si ens podries fer... Sí, he hagut de posar molt d'èmfasi en aquest punt, perquè al principi la gent, clar, jo concebia la cultura de la monogàmia com una opressió, en el sentit de que no és una opció la monogàmia. Estem en una cultura que ens imposa aquest model perquè és l'únic acceptat i reconegut i qualsevol alternativa o és ignorada o menyspreada. I llavors ho havia de distingir, perquè al principi la gent se m'enfadava perquè sentia qüestionada les seves relacions monògames i jo el que dic és que no. I ho comparava molt també, igual que el problema no són els homes sinó el masclisme, o el problema no són els heteros sinó la homofòbia. Doncs igual, no? El problema no és la monogàmia sinó la cultura que ens imposa la monogàmia. I en què es basa aquesta cultura de la monogàmia? Perquè una persona que... I ho entenc, no? Vull dir que si jo li vaig a mon pare i li dic és que tu estàs influït per la cultura de la monogàmia, mon pare m'ha dit, mira niño, te quedas sin cenar. Doncs per mi el més característic és l'exclusivitat que considera les persones com a propietats, i això fa que genera repressió sexual, genera dependència, i sobretot el fet, no, que planteja la vida en base a la parella, no? Llavors tot el projecte de vida es basa en la parella, en l'habitatge, el tenir fills, el viatjar, el cotxe, tot va lligat a la parella. Llavors, clar, això genera una dependència desmesurada, que és difícil que pugui ser sana una relació tan dependent, no?
Per això sempre ho comparo amb els amics. Imaginem-nos tenir un sol amic, no? Doncs segurament seria una relació poc sana també, perquè hi hauria una dependència exagerada. Amb els amics o amb els fills, és que encara és més tal, no? No, és que jo només vull amb una persona i a aquesta persona dedicar-li tot el meu temps, no sé què. Home, doncs no tinguis fills, perquè si no tindràs un problema. Exacte. Si compartimentem l'afecte cap als fills, ja hi ha un problema amb la monogàmia? Ah, no. Suposo que no, no? Bueno, també surt el problema al revés, no? Que com sempre està tot ambientat a tenir una parella, en el moment que no la tens i estàs solter, com que tu vida no tiene importància, no? I te frustra bastant. Sí, crec que és bo també comparar-ho amb la relació de pares i fills, perquè també es genera molt fàcil l'abús, no? Perquè hi ha una dependència total, no? Llavors és fàcil abusar-nos, perdonar-nos l'abús, perquè no, simplement depenem totalment d'aquesta relació. I abans ja ho has dit, no? Comparar l'opressió que genera la cultura de la monogàmia, si ho fiquem com si parlem d'altres opressions, no? Com per exemple el masclisme, no? O l'homofòbia, ens ajuda a fer aquest clic, no? De fet tinc amigues i amors que diuen, ostres, una de les coses bones d'aquest llibre és que em va fer aquest clic de, ostres, clar, la homofòbia és un sistema, no? Forma part i està en la nostra cultura RQR i RQR o el masclisme. Aleshores, ostres, si ho entenc com aquí, com des d'aquí, sí que veig que hi ha una cultura, no? que afavoreix una de les opcions i que es genera un fals neutre, que també és aquesta idea de sort que existeix la paraula hetero, perquè si no serien normals i els altres, no? Sort que existeix la paraula cis, perquè si no serien els normals i els trans. Exacte. Bueno, si segueix operant, vull dir, depèn de l'entorn que et moguis, no? Però encara és molt difícil sortir de l'armari de les no monogàmies, o sigui, amb la mateixa família, que t'entenguin, bueno, tot està pensat en el model monògam, o especialment a partir de certa edat, no? En els 20 i tants es permet o es tolera certa disbauxa sexoafectiva, però a partir de certa edat suposa que no, que ens hem d'aparellar per dur a terme el projecte de monogàmia i família nuclear. I clar, és que tenim molt pocs referents també, per això ho fa complicat, no? Encara ara. A més, històricament, en un dels teus articles en el llibre parles d'aquesta idea històrica, no? de la monogàmia lligada al patriarcat, a la classe, a la propietat, a la religió, no? Sí, és que és indestriable. O sigui, tota la nostra cultura occidental es basa en la monogàmia i d'aquí ve el capitalisme i la cultura de la dominació i va molt lligat, no? Al final el sistema va molt bé que estiguem tots aïllats en petits nuclis de parelles, perquè llavors som totalment dependents del sistema, perquè tu com a parella no dones a l'abast, al final tu t'has dedicat a treballar en la teva feina per poder pagar tots els serveis i productes i per poder subsistir. D'aquests en parlarem després, de la monogàmia maximitza el tema econòmic. Sí. A part, hi ha una altra cosa interessant que és com la idea de que els problemes que provoca la cultura monògama són tractats com a problemes personals. Aquesta idea de quantes vegades ho hem sentit de cada parella és un món. Oh, jo no m'hi fico, cada parella és un món. I llavors és un camp adobat perquè puguin reproduir-se tot de violències que... Sí, igual que ha dit abans, la relació pares-fills, en el moment en què ho tanques tot, hi ha més abusos i més coses que no es veuen i per tant se permeten. Clar, és que la violència queda aïllada en els habitatges on vivim les parelles aïllades i ningú veu, si algú veu són els fills, que els fills ho hauran normalitzat des que han nascut i no tenen cap eina per qüestionar-ho, la parella tampoc. Sí, és tot ideal perquè es desenvolupi la violència i vagi creixent i podem acabar amb relacions tòxiques molt fàcilment. I una de les altres coses de les que parla el llibre com a cultura de la monogàmia és de parlar de la violència masclista i els feminicidis com el punt àlgid d'aquesta cultura monògama, no? Que està íntimament lligada amb la cultura patriarcal. Si quan hi ha un feminicidi parlem que hi ha una problemàtica de fons, no? a nivell de masclisme, moltes vegades o no parlem tant de que hi ha una problemàtica de fons a nivell de mononorma, no? És a dir,
això, no? De la persona que ha comès l'assassinat, era un pertorbat, era gelós, tenia problemes personals, era molt possessiu, no? Com si fos un cas aïllat, que de fet també passa en molts feminicidis. No, és que estava boig. Llavors traiem tota la responsabilitat social en aquests crims. Sí, bueno, és que és molt evident perquè no és casualitat que el 99% dels feminicidis són causats per les exparelles o parelles de les víctimes. Llavors, està clar que hi ha masclisme, però sempre s'ha de tenir una visió més, que és falta aquesta, no? Veure la cultura de monogàmia com a violència estructural, que promou molt la possessivitat, la gelosia, fa que siguin totalment tolerades i es puguin desenvolupar sense aturador. Inclús romantitzades. Perquè diu, està normalitzada, però la gelosia dintre de monogàmia està romantitzada, de que això vol dir que t'estimes més a la teva parella, no? Sí, i dintre d'aquesta idea és que la idea de l'exclusivitat sexual en monogàmia no és ni real, és l'expectativa de la mateixa, no? I en aquest sentit la Georgina Monge, que la vam tenir al programa l'any passat, no sé si us en recordeu, parlant del llibre El capital de l'amor, va estar dilluns amb tu a l'Ateneu Barcelonès i va fer una pregunta al públic que... La podem fer ara. La fem ara. Sisplau. No heu de parlar. No passa nada. Per cert, si voleu parlar tenim un micro i sabem com utilitzar-lo. Quantes persones d'aquí han patit o s'han vist, o sigui, han estat víctimes d'una infidelitat? Que aixequin la mà. Prou. Molt bé, aquí. Tu, Napai, no? Jo no gaire, però perquè ja tinc poca gelosia, llavors no m'afecta gaire la infidelitat. Però a Barcelona realment va ser impressionant, o sigui, quasi el 90% del públic va aixecar la mà. Sí, de fet a mi em sorprèn que hagi molt poca gent, perquè crec que quasi totes les persones que conec que han tingut relacions monògames com dius tu, han patit alguna infidelitat per part d'haver-la fet o haver-la patit. Sí, està a l'ordre del dia. I de fet aquí això em branca amb uns articles que de fet recordo més, que és la idea de l'adulteri o altres mitges revolucions, que aquest va ser un dels de uau, ostres. Sí, crec que és útil això, perquè és que per mi el més important del llibre era qüestionar la cultura de la monogàmia. L'únic que s'ha fet famós pel fet de promoure relacions obertes, però jo sempre ho comparo amb el feminisme, no? És com si s'hagués plantejat la teoria queer i destruir el gènere abans de qüestionar el masclisme, abans de qüestionar l'opressió que hi ha. Seria fer un salt que no, seria impossible, no? Doncs igual passa amb el tema de les relacions. Proposar el poliamor abans de qüestionar l'opressió que vivim, que és la cultura de la monogàmia, per mi és un error. Per això per mi el més important sempre era posar el pes aquí, anem a qüestionar aquesta opressió que tots vivim, encara visquem relacions obertes o tancades, a tots ens perjudica aquesta cultura, no? Perquè al final promou un ideal que és inabastable, la monogàmia pura dura no existeix, és un mite, es basa en l'ideal o el mite de que la nostra parella estarà allà per sempre i es podrà satisfer totes les nostres necessitats afectives i sexuals durant tota la vida. Clar, és molt difícil que es cobreixi. No li atraurà ningú més, no? Clar, són moltes coses que estaré amb aquesta persona, segur que no voldrà estar mai més amb ningú més que no sigui jo. Sí, de fet, en el llibre hi ha una cita de Joan Fuster, al Diccionari per a Ociosos, que diu gairebé podria dir-se que els grans enamorats només han existit en el món de la ficció llibresca. Sí. Bueno, de esos fangos estos lodos. El llibre l'ha llegit moltíssima gent que coneixem, Montse. Sí, de fet hem volgut demanar-li a gent que coneixem que ens fes una pinzellada de què va significar el llibre En defensa d'Afrodita al llegir-lo. I tenim una declaració del Mario, que és una de les persones darrere del projecte d'Històries de Poliamor, que és un podcast que us recomanem moltíssim. Pues sí, anem a sentir a veure què diu el Mario de En defensa d'Afrodita. Doncs En defensa d'Afrodita va ser un dels primers llibres que em vaig llegir quan estava començant el tema de no monogàmies, no? Perquè jo havia llegit allò típic que és tothom, no? Els manuals d'ètica promiscua, más allá de la pareja, tot això, que estan bé i tenen la seva funció, tot i que crec que van adreçats a un públic que no era jo. Però jo notava que em faltava una cosa, i aquesta cosa era la part política, la part de qüestionament del sistema. El preguntar-me per què estàvem fent-ho, més enllà de com fer-ho. Llavors una persona em va recomanar aquest llibre i
i el vaig comprar i crec que el vaig llegir d'una sentada o dues perquè estava enganxat davant dels assajos, perquè aquest llibre estava plantejant alguna de les preguntes que jo volia fer-me. Ara ja fa anys que el vaig llegir i no recordo els detalls específics, però sí que sé que és un llibre que quan alguna persona em pregunta què puc llegir sobre no monogàmies, li dic en defensa d'Afrodita. Doncs, Napai, amb quanta gent t'has trobat com el Mario? T'han parat pel carrer? Tu eres Napai, se te nota en la mirada que eres Napai. No, perquè encara no he arribat a aquest nivell de fama, però sí que la gent que em coneix m'ha vingut tant per bo com lo dolent, però sí que diversa gent que l'he canviat la vida, tant per bo com un col·lega va dir és que la meva nòvia m'ha deixat per culpa teva, perquè es va llegir el llibre i m'ha deixat. O també és molt típic, això crec que és el més habitual, que és que molta gent ha regalat aquest llibre als nòvios o nòvies, en plan, mira, et llegeixes això perquè la teva gelosia és el teu problema, la teva responsabilitat, així que tu llegeixes i t'actualitzes una mica perquè estàs una mica antiquada. Llavors entenc que molta gent li desperti ràbia, odi, estrès posttraumàtic perquè ha patit aquest llibre, perquè clar, és molt més fàcil regalar el llibre que no pas haver-te de currar la gestió emocional d'una relació. I que haver de tenir una conversa incòmoda amb la teva parella. És més fàcil dir, bueno, te lo lees i ja luego comentamos. En el llibre ho diu, que obrir una relació és un procés, no és fer un clic, no és dir una decisió, obrim la relació, ja està. No, és anem a treballar-ho perquè és molt més difícil del que sembla. I sí que hi ha algun article que, com és així tan activista i tan idealista, que arriba a dir, doncs, hi ha algun punt que sí que potser no s'ha treballat prou la responsabilitat afectiva, també perquè aquest llibre és de fa més de 10 anys, llavors hi havia pocs referents pràctics, llavors quan proposa coses és a nivell una mica experimental, com un capítol que parla de sexe col·lectiu per fer front al sistema monògam, no? All right. Bueno, el que està clar és que els objectius del llibre, com diu explícitament en el llibre, és reflexionar sobre les nostres relacions, com les duem a terme, com les vivim i com les sentim. I, de fet, aquest llibre ja ho diu, que pot ferir la teva sensibilitat perquè pot fer que et qüestionis la teva vida i les teves relacions. Pot ser un xoc, però aquesta és l'intenció, forçar-nos a reflexionar sobre allò que mai ens haguéssim plantejat. De fet, un altre comentari positiu que va llegir d'una noia era, al llegir-lo deia, ha estat com una sacsejada, com si t'agafessin pels peus i t'expulsessin bruscament durant una bona estona. Acabes el llibre i et poses dempeus com pots i un cop t'has refet te n'adones que el camí que trepitges brilla com mai i que fins i tot ha canviat la cara. Bueno, si et fiquen del revés, claro, te sube la sangre a la cabeza y luego estás flipando. I luego, clar, a veure com te fiques de peu una altra vegada. Però bueno, no tots són... Bueno, tu ja vens com una miqueta ficant la vena abans de la ferida, Però anem cap a una miqueta a les ressenyes una miqueta més crítiques. Vamos de menos a más. La Júlia Càmera va publicar el 2021 una ressenya a Context anomenada Contra la cultura de la monogàmia arran de la primera edició del llibre en castellà. Allà reflexiona sobre com anar cap a models relacionals més lliures i sants, que això està superguai l'article, de fet la gent del Patreon us passarem el link, els que no, lo buscáis. Això, no? I planteja un parell d'omissions al llibre. Una és l'absència important d'aquesta idea de la responsabilitat afectiva, que ja l'has comentat i que de fet en parlarem més tard, i l'altra és la de la problemàtica del factor temps, que és un problema com real en les societats capitalistes actuals, no? Que són cronofàgiques i que les cures, clar, que requereixen una quantitat de temps que no tenim ja per les amistats en una estructura, diguéssim, piramidal en què hi ha una parella i amistats i família i tal. Imagina't quan aquesta estructura piramidal comença a esquinçar-se, no? Sí, estic d'acord, vull dir que sempre ho dic, que l'amor es multiplica, no hi ha un cupo de és que se m'ha acabat l'amor i ja no te'n puc destinar més a algú altre. L'amor es multiplica i pot ser infinit, el que sí que és limitat és el temps. Llavors sí que s'ha de gestionar, però també hi ha una idea que és pròpia de la cultura de la monogàmia, que és la idea de que amb la parella t'hi has d'entregar per complet i ho has de compartir tot i hem d'anar a viure junts. Clar, llavors hi ha gent que diu, ostres, si jo ja no tinc temps per una parella, com podria tenir-ne per una altra? Clar, és que això és cultura de la monogàmia, la idea de que ho hem de compartir tot amb una sola persona. Hauríem d'això, amb cada persona, doncs, compartir el que funciona i limitar-ho, perquè també fa que generi massa dependència i ens saturem de les persones. Llavors, sí que podem tenir diversos amants o persones importants a la vida,
en la seva justa mesura. Amb una potser ens podem veure cada dia, amb l'altra un cop a la setmana, amb l'altra un cop al mes i amb algú un cop cada mig any. I no vol dir que sigui aquesta relació més feble, perquè potser serà superintens, no? Si ens trobem un cop cada mig any serà apoteòsic quan ens trobem. Sí. Bueno, i també aquesta cosa de no, és que ho hem deixat perquè és que no compartíem aficions. No? És com, ostres, potser hi havia una connexió i un projecte, jo què sé, de vivenda, no? Que podríeu entendre-us molt bé a nivell de conviure, però és que no compartim aficions. Bueno, doncs potser no era necessari deixar-ho, no? Perquè no compartíssiu aficions, podíeu tenir aficions cadascú per la vostra banda i compartir els projectes que sí que us eren bonics i propicis, no? Que això no t'ho planteges en les amistats, per exemple. En les amistats no deixaries una amistat perquè amb aquesta persona no puc fer certes coses, perquè saps que tens altres amistats en les que podràs cobrir aquestes coses. Sí, no som tan exigents amb les amistats, no? Les acceptem tal i com són. En canvi, amb una parella li demanem tot. Volem poder-ho compartir tot, els viatges, les aficions, anar al cine, que ens agradin les mateixes pel·lícules, les mateixes sèries, i clar, vull dir, pot ser, potser una persona de cada 1 milió troba aquesta persona ideal amb qui compartir-ho tot, però crec que la resta dels mortals hauríem d'acceptar més, estar més oberts a compartir-ho amb diversa gent, perquè això és el més fàcil de poder complir. I què fem amb el factor temps? Com ho podríem solucionar, això? Dinos! No, és el que deia abans, que simplement hem d'estar oberts a dedicar diferents dosis de temps a cada persona, sigui amic, sigui amant, sigui parella, i valorar el temps, encara que sigui poc, que sigui de qualitat, no? Bueno, i també està la idea que va més enllà, no? Si volem desmuntar una cultura de la monogàmia, aquesta cultura de la monogàmia està extremadament impregnada per una cultura capitalista que el que busca és que simplement produïm, i quan no estem produint, estiguem a les xarxes socials produint aquesta hiperrealització del jo, no? I com al final no ens queda temps perquè estem distretes, que de fet tens un altre llibre sobre l'idea de la distracció de masses, no? Exacte. Sí, és que em fa gràcia que no tinguem temps per persones reals, però després estem tots 3 hores i mitja cada dia a l'Instagram, TikTok, bueno, al mòbil. Vull dir que el temps hi és, l'únic que l'hem de rescatar perquè ens l'han robat aquestes xarxes socials. Com es diu l'altre llibre, que també és de tira de paper? La nostra atenció ha estat raptada. La nostra atenció ha estat raptada, ja ho sabeu. Continuem, va. Bueno, pues, parlant d'aquestes sensibilitats ferides, no?, que parlàvem de les crítiques, volem llegir-te alguns fragments d'algunes crítiques que hem llegit, però et donem dret a rèplica. Està bien això, no? Perquè a vegades algú fa un llibre i les crítiques no es responen perquè... Clar, a més que és molt fàcil això d'internet, no? Que la gent puede soltar l'àudio, però com no li pots replicar res, pues ja està, se queden tan anchos de soltar-ho i ja està. Anem a veure. Vinga, el blog El Castell de Somnis, que és una crítica de l'any 2015 que fa Francesc Aguilar, diu això. Quan l'amor és lliure, però, a més dels fonaments socials i polítics libertaris o les opinions i desitjos personals de les autores, calen els estudis científics, fisiològics, neurològics, evolutius, antropològics, etc., de l'espècie humana per fonamentar la teoria. Què n'opina vostè, doctor Napai, d'aquesta asseveració del doctor Francesc Aguilar? Que ja estic totalment d'acord, perquè és que és un llibre activista i ve d'un activista molt d'activisme d'esquerra, superhumanista, on s'ha de reconèixer que no té gens en compte tots els condicionants més de les ciències dures, no? Biologia, psicologia evolutiva, tot això. De fet, estic escrivint fa anys una segona part del llibre on... per poder això, diguéssim que el llibre està bé però és tot condicionants culturals i prou, llavors falta l'altra meitat de la pel·lícula que és entendre que també som animals i tenim condicionants biològics i que no són deterministes, o sigui, bàsicament la segona part es basa en trencar els mites aquests de que la biologia és determinista i no, però ho has d'entendre com funciona i és el que faltava i no sé si podem parlar, hi ha un gran tema que és la gran barrera a les relacions obertes, que és la gelosia, i per entendre-la has d'entendre els condicionants biològics, evolutius, perquè ningú ha elegit el seu nivell de gelosia i cadascú parteix de diferents graus,
igual que jo tinc 0% de gelosia, tinc amics que estan al 100% i el més mínim estímul els genera una gelosia terrible i no ho han elegit. Llavors s'ha de tenir en compte a l'hora de decidir quin tipus de relació volem, perquè si tens molta gelosia segurament no et surt a compte treballar-te-la, que es pot treballar, però clar, si en sents tanta et causa un dolor que no et compensa treballar-ho, perquè treballar-ho vol dir haver-la d'experimentar i a pròpia pell, i això és dolorós. Per quan? Com es dirà? Afrodita està bé, però l'anirem defensant de tant en tant. Estaria bé que es digués en contra d'en defensa d'Afrodita. Perquè, bueno, una mica per redimir... perquè és això, que el llibre té tants fans com haters, llavors una mica capgirar la gent que va patir el primer llibre, que almenys es pugui sentir més acompanyada amb el segon. Però llavors els fans es convertiran en haters. Pot ser, però ja no es pot evitar, això. Vinga, va, continuem amb la crítica del Francesc. Doncs la crítica acaba concloent que les no monogàmies són orgies o sexe col·lectiu de gent gay, lesbiana, feminista o queer. I citem al final, que Déu-n'hi-do, diu: el llibre aporta eines de debat i reflexió sobre les relacions sexoafectives humanes i estic obert a una o més orgies o sexe col·lectiu, però portaré un tap al cul. Un comentari una mica homòfob. Vamos a poner en context això, 2015. Clar. Vull dir, podem tornar al 2015 amb una màquina del temps i dir-li, tio, what the fuck? Però és fort, que 2015 no està tan lluny. Ja. No està tan lluny i una persona agafa i diu, no, jo sexo sí, però que no me toque maricón. Exacte, orgías sí, i que el que hagi entès sigui això, no? Que la no monogàmia siguin orgías i solo de gays i lesbianes. Això ho podríem incloure a la intro. No? En plan, jo no podria, portaré un tap al cul. També, vinga, va. Això és terror anal. Sí. Sí. Avui sembla que la cosa això ha anat canviant una miqueta respecte a l'homofòbia i al masclisme socialment, però això, no, que dèiem de l'opressió de la cultura de la monogàmia, i cito un trosset d'en defensa d'Afrodita, diu: sembla que la cultura monògama, a diferència del masclisme o l'homofòbia, no comporta opressió, ja que no mostra clares relacions de dominació entre dominants i dominats, però cal recordar que l'opressió també rau en l'imperatiu social d'haver de complir un rol determinat. I afegeix una miqueta més tard, diu: en la cultura monògama no hi ha opressors ni oprimits, totes complim amb dos rols indistintament. I d'aquí neix ser la Cupido. Sí. Perquè som carcellers i alhora carcellerats. Sí, presoners. Presoners, això. Presos. Aleshores és un punt prou interessant. I després, sobre paral·lelismes entre homofòbia i mononorma, també anem al següent idea, però abans anem a sentir un tema que tu ens has recomanat de la Vita, que es diu Poliamorosa. Yo me mato por su honra, ella no es de nadie, ella es de todas, es poliamorosa, soy su Lenin Lovar, ella no es de nadie, ella es de todas, es poliamor. La punky más guapa de toda la ocupa, ella está conmigo y también está con muchas, sudadera de cortar tú, el pelo rapado, dilata. No es una punky de plástico, se quita la Harrington, se deja las Martins, le gusta Beatriz Preciado y también la Brigitte, le ha focado y a negri, chica me mato por ti, però no em pots saltar la disciplina de partir. Bueno, com és tu? Jo soy su Lenin. No sé què, per aquesta lletra. Vaya telita, Vita. Sí, home, és divertida perquè fa una mica de conya d'això que és producte d'una època que es va posar de moda, no? El poliamor i les relacions obertes. Semblava, es jutjava molt els gelos o tenir relacions monògames, i d'aquí també ve el problema, no? Que molta gent va sortir perjudicada perquè es va forçar un model de relació que potser no l'havia elegit, però per moda s'hi va veure ja, perquè
perquè hi ha és un dels problemes del llibre també, que estableix un estàndard moral que és inassumible per la majoria de la gent. I clar, és que a nivell la tesi moral és molt senzilla d'entendre, és bàsicament si tu t'estimes algú vols que sigui feliç i lliure i llavors que tingui llibertat amorosa i que igual que queda amb un amic per jugar a ping-pong, doncs si vol que quedi per follar, si això els fa feliços, doncs quin és el problema, no? Clar, el problema real que mai es menciona és la gelosia. Llavors, per què no es parla de gelosia? O sigui, es parla molt de que simplement no funcionen les relacions obertes, però clar, per què no funcionen? Clar, no funcionen perquè som gelosos i no ho hem elegit i no volem reconèixer ni parlar-ne perquè és que ens exposa com a persones vulnerables, no? El reconèixer que la persona que estimem, la seva llibertat ens pot ferir i causar gran dolor, doncs costa d'acceptar. I després hi ha la part també que com que reconèixer que rebutges les relacions obertes per la teva gelosia a nivell teòric és com dir que estàs fent prevaldre les teves emocions per sobre dels teus ideals o que preval la biologia per sobre la cultura i clar, això és sacrilegi, no ho podem dir. I l'altre factor és que estàs com dient que no et vols treballar la gelosia, no? Però és el que deia abans, és que hem de reconèixer que sí, que la gelosia és real, que la sentim i l'hem d'acceptar perquè no l'hem elegit. Igual que no hem elegit les càries o les hemorroides, hi són i ens hem d'estimar així, amb la gelosia. I jo crec que s'ha de desestigmatitzar i reconèixer-la i ser molt sincers amb ella perquè és la base d'una relació sana, de reconèixer-nos gelosos i per això podem elegir lliurement una relació monògama perquè és la forma de poder-nos cuidar, perquè si ens generem molt gelos i per això d'aquí ve la crítica que realment la responsabilitat afectiva ha de ser mútua en una relació, no només de qui sent els gelos, perquè si tu estàs en una parella i saps que la teva parella és gelosa, doncs clar que és responsabilitat teva si li crees gelos. Si no, no estàs en aquesta relació, perquè ens relacionem per cuidar-nos, no per fer-nos mal o utilitzar-nos els cossos per tenir sexe i prou, que això passa molt avui en dia. També. De fet, respecte al tema de la gelosia, tenemos otras perlitas. Bueno, citem. Sobre el tema de la gelosia, s'afirma i es desenvolupa que l'amor romàntic promou la gelosia, la por i la baixa autoestima. Un raonament que pot ser encertat i això és una crítica que ha de fer i en el qual l'autor es projecta clarament, però que també és perfectament vàlid aplicant-lo a les relacions poligàmiques. O és que relacionar-te amb una persona et salva d'aquesta mena de sentiments tan xungos? Ja està, ja ha sido respuesto esto, senyoria. De fet, aquest article és un article de Pau Cosí que en realitat, que no sé, jo la vaig llegir i va ser com... Sí, a mi em va semblar un poc respectuós a l'hora de parlar. A més, lo interessant és que està feta aquest any, 10 anys després de la primera edició del llibre, que jo m'imagino, no? És com estàs fent una assemblea, heu arribat ja a tots els consensos tal, i de cop arriba el senyoro que no se n'entera de res, sap els consensos a què no se n'entera, no sap com s'ha arribat a aquest consens i comença, jo no estic d'acord, yo no estoy de acuerdo. Pero señor, o sea, haber llegado la hora, no? És com vostè arriba aquí, que estem a punt d'anar a fer birres i vol impugnar tota l'assemblea que portem 2 hores fent. Hombre, Pau Cosí, hombre. Sí, jo haig de dir que és divertit aquest article, però sí que forma part de la cultura de la cancel·lació, on se'l va llegir per destruir el llibre i prou i guanyar likes, suposo. Bueno, de fet, el llibre es diu En defensa d'Afrodita i el processisme de l'amor. Vull dir, l'acaba comparant amb el procés. Sí, i del llibre en fa un home de palla i distorsiona algunes idees per poder-les criticar fàcilment. Com la idea de que... Sí que surt en el llibre una idea que no s'ho acaba de llegir bé, però simplement diu que l'ideal és tenir ni masses relacions ni massa poques, no? Perquè si en tenim molt poques hi ha abús i dependència, però si en tenim masses també tenim relacions superficials. Llavors sí que el llibre posa una xifra en base a un estudi, però com a algo orientatiu, d'entre 3 i 5 relacions importants a la vida. No diu res més que això. I ja s'ho pren com que si estiguéssim forçats a haver de tenir 5 relacions de sexe, quan no diu això, diu relacions importants, no relacions sexoafectives o tenir 5 parelles tots. Bueno, de fet, la crítica ho ridiculitza dient que se'n parla amb la fredor d'unes instruccions d'IKEA o com si fos Carles Arguiñano explicant-te quantes prunes posa el pollastre.
Vull dir, ja es va veient com el tonito, vale? Sí. I de fet hi ha una tercera, és que a més, o sigui, jo crec que només s'ha llegit el teu article, perquè és el primer i és on estan les 3 crítiques que proposa, perquè de fet l'última diu que n'hem parlat abans, la cultura monògama maximitza el nostre benestar econòmic, un nivell econòmic elevat al qual estem enganxats com un heroïnomen a l'heroïna, el que dèiem de l'activisme. Contesta amb una pregunta retòrica al col·lega i diu: de quin benestar econòmic parla? Com dient en plan, jo no lo veo, en mi, aquest benestar econòmic. De quin benestar econòmic parlem? Quan estem parlant d'això, de que la cultura monògama maximitza el benestar econòmic. Bueno, és el que deia abans, que realment pel sistema capitalista és l'ideal, doncs, com que som totalment... Bueno, vivim un individualisme màxim, no? Que vivim sols o en parella, doncs clar, llavors ens hem de dedicar a això, a produir, a treballar per poder satisfer lo bàsic, no? I sí que maximitza en el sentit de que, bueno, que guanyarem més diners si tots hem de treballar 8 hores cada dia, tindrem més benestar material, més riquesa material, però no riquesa afectiva o de relacions, que al final la qualitat de vida ve en base a les nostres relacions, no en tenir molta riquesa material. I alhora, i afegeixo la cosa de que si tothom s'ha de comprar un cotxe, no? Si cada parella s'ha de comprar un cotxe per utilitzar-lo, no sé, X dies a la setmana i no som capaços d'arribar a per què no compartim el cotxe? Per què no compartim la rentadora? Per què no compartim tot? Per què no compartim, no? Vull dir, aquesta idea de maximitzar el benestar econòmic és a l'hora de maximitzar una dependència, no? De sempre voler tenir aquelles coses que tècnicament ens faran feliços o que els altres tenen, perquè clar, ho necessito. No? Sí, jo estic cada cop més a favor de tenir una visió més materialista i que les relacions profundes han de tenir també un lligam material, perquè jo ho noto molt, que amb els amics amb què no tenim cap lligam material, tothom és superindependent, superautònom, superllliures, però després tenim unes relacions molt febles, que ens veiem de festa i quasi no sabem ni què dir-nos perquè compartim molt poc, més enllà de l'oci i la festa. I després ho noto quan faig el viure més en comunitat, quan convius i comparteixes coses més materials, de cop crees un lligam molt més fort. I en aquest punt afegeix un comentari lletgíssim al noi aquest, que diu: una metàfora, aquesta de la monogàmia maximista del benestar econòmic, que devia indignar fins i tot el poli que es va infiltrar al CDPC, al qual m'agrada imaginar llegint-se el llibre per intentar no desentonar les reunions. I això és lletgíssim, vull dir, perquè amb la merda aquesta del policia infiltrat és com a més fotre aquesta punteta i relacionar les no monogàmies amb una cosa tan bèstia com és l'espionatge d'estat. Però bueno... Ara bé, això ens porta a un altre punt, que ja n'hem parlat abans també, que és l'ús del llibre com a coartada, ja sigui per regalar amb condescendència, que ho has comentat, o per evitar una conversa difícil, o com a salvaguarda moral dels tios heterocis d'ambients d'esquerra indepe per follar sense responsabilitat efectiva, que això també s'ha pogut donar al llarg d'aquests anys, perquè estem parlant de si el 2018 és quan esclata com posada en el taulell nacional, no? En el taulell de les idees, el feminisme com a posició que pot presentar batalla cultural. Clar, el 2013 tot això gairebé ni existia. No. Sí, entenc això que també és producte d'aquesta moda, no? Doncs molta gent que va utilitzar el llibre o les relacions obertes simplement per això, per fer el folleteo de la vida i no haver de cuidar els teus vincles i amants i després anar deixant cadàvers emocionals, no? Però per sort crec també gràcies a això, el sol terme de cadàver emocional s'ha popularitzat i crec que passarà cada cop menys perquè ja els veiem d'una hora lluny, no? Quan veiem persones així. I de fet estàs competint ja amb el llibre de la Vasallo, amb el sistema monògam terror poliamoroso. Vull dir, ara ja tenim un altre home de palla, que és la Vasallo. Passem a una altra crítica. Bueno, una crítica feta aquest any també per Montserrat Amesson al nacional.cat, titulat La mort de la poligàmia. I allà diu que la teoria del llibre pinta de color rosa ha acabat esdevenint un forat negre d'abusos emocionals, ja que tots hem tingut un amic, si no hem estat nosaltres mateixos, atrapat en una taranyina d'un vincle sense nom, d'una relació oberta en què totes parlaven a assemblea però un dels dos pensava
I si vull tancar la relació, em deixarà? Què en penses? Estic molt d'acord, també. I també és un error del llibre, no? Però que és producte d'això, d'aquest superidealisme de fa 10 anys, i que és cert que és necessari també posar noms a les relacions, posar etiquetes, potser no per tothom, però per molta gent doncs, necessita aquesta seguretat per no viure amb una tensió constant de no saber què hi ha. Hi ha gent que necessita definir més les coses. Jo potser no tant, però molta gent sí. Llavors, això no ha de ser un ideal per tothom. Per qui li funciona sí, però per qui no és necessari, perquè un procés de flirteig no està clar, no? Vull dir que sí que pot durar mesos i no està clar no tenim clar encara quina etiqueta posar-nos, però ha d'arribar un punt que sí, perquè és una tensió constant, que has d'aparentar ser tot perfecte, llavors no et pots tirar ni un pet, has d'anar sempre amb calçotets o calces noves, i arriba que quan defineixes la relació i li poses un nom et pots relaxar i dius, ja portes els calçotets foradats, ja. Sí, ja ens coneixem prou i sabem què hi ha i podem posar un nom. I la crítica, de fet, també diu, i ara anem en un temazo, que diu, hi ha adults de les generacions precedents que encara entenen la poligàmia com el sant grial. És interessant que parlin de poligàmia, però bueno, això és un altre tema. Del sant grial que solucionarà tots els mals de la monogàmia. Ho veuen com una aposta disruptiva i innovadora. A la majoria dels Zennials i Millennials ja fa una temporada que ens fa pudor de socarrim. Abro melón, les noves generacions. Què? Està havent-hi un replegament neomonògam, per així dir-ho, o què? No crec que sigui tan generalitzat, però crec que és una minoria que sí que és molt tradicionalista i puritanista, i crec que ve del fet de que, igual que jo a la meva generació vam necessitar trencar amb la monogàmia per tenir un discurs trencador i revolucionari, doncs ara el discurs potser de relacions obertes i poliamorós ja els hi sona a carca i necessiten crear un nou discurs trencador, que casualment és el de fa 2 dècades potser o 3, però clar, necessiten destacar i distingir-se com algú trencador i revolucionari, i potser ara és aquest el discurs. Nosaltres vam tenir la sort l'any passat de tenir l'Eduard Reboll, no? que ens parlava precisament d'això, no? Ell va experimentar l'amor lliure a finals dels 60 i això, no? Ell, que aleshores la següent generació va matar el pare i nosaltres vam matar el pare una altra vegada i ens vam retrobar amb l'avi, no? Això crec que no ha estat, no? I és una cosa superinteressant. Per què no ens retrobem, no? Amb els avis, no? Amb aquella gent que va experimentar l'amor lliure, com ara estem com retrobant-nos amb Defensa d'Afrodita, no? Ens retrobem amb una cosa que va ser escrita fa 10 anys i veiem les falles, però també potser els encerts, no? Cinema, allà enrere, què podem trobar, no? Una societat que no era encara turbocapitalista, no? On encara hi havia l'aposta del somni soviètic, cometes, però no? On hi havia un món en lluita entre dos pols de pensament, etc. No? I això, aleshores, és com... I ara les noves generacions és possible que acabin també matant el pare. Ja són pares. Sí. Bueno, sí, jo crec que també l'error de l'amor lliure va ser que va plantejar amor lliure sense gaire qüestionament. No he trobat cap llibre o res que qüestioni la monogàmia, la cultura de la monogàmia. I és el que deia abans, que s'ha de fer aquest pas abans de fer un salt gegant i anar-se'n a... Però no, també hi haurà la idea de ridiculitzar i de com dir, però és que esto ya está, ja ho heu aconseguit, no? Com, las feministas ya habéis conseguido todo, ya está, si ya lo tenéis, ya hay igualdad. Ni machismo ni feminismo. Sí. Bueno. No, i el que deies de la poligàmia, que també és un error plantejar aquest binarisme de monogàmia o poligàmia, no? Per mi l'interessant de qüestionar la monogàmia és veure que hi ha 1000 opcions i que potser l'interessant és això, posar el tema sobre la taula, parlar-ne, veure que ningú té cap relació ideal, sigui oberta o tancada, totes les relacions tenen conflictes, llavors com més en parlem i més obertament i sense complexes en parlem, doncs millor, perquè ja et dic, és que les relacions ideals més enllà d'Instagram no existeixen. De fet, la crítica de la Montserrat d'Emerson, no sé bé el cognom, disculpeu, conclou així, diu: els ideals frescos i innovadors no serveixen de res si al darrere hi ha males persones i que la millor manera de relacionar-nos és ser generosos amb la gent amb qui tenim històries, estimant-los per sobre del nostre desig sexual sempre que convingui, escollint no abusar-ne emocionalment o aprofitar el seu enamorament per a mantenir-los en una zona de grisos a conveniència, o pensant que amb una xerradeta setmanal des de la responsabilitat emocional n'hi ha prou per fer fugir el malestar de l'altre.
La meva generació, la nostra generació, potser podríem afegir, no va enrere perquè tot això no ho pot esborrar i va endavant pel mateix motiu. And you non-Valencians, listen to me with open mind. Tolosan, Hispano, Gripanima, Meneito y Sobrasa, Occipital, Suavitat universal, Pulva, Suavitat universal, Fent l'animal, Suavitat universal, Tríptic, Brasilia Was, Franel anal, Suavitat universal, Ofwa. Bueno, què? Bona manera, no?, d'acabar una miqueta? O què? Tens un apunt? Tens un Sí, pero? no, sobre aquest últim text només qüestionaria, m'agrada, però qüestionaria quan parla de males persones, que això també és un tic que tenim molt de quan una relació no funciona, doncs culpar l'altre, que és una persona tòxica i tal. Jo el que dic és que no existeixen persones tòxiques, sinó relacions tòxiques. Clar que és molt més fàcil culpar l'altre que no veure quina part tenim o forçar una relació que no funciona, i el problema és la relació, que li demanem coses que no ens pot donar, llavors acabem, bueno, doncs culpant a l'altre i prou. Pim! Agafes el sol. Montse! Doncs bueno, per anar acabant ens agradaria fer una mica de saparets i saber com has evolucionat tu també en aquests 10 anys, ja que sabem que actualment vius en comunitat i ens agradaria saber quins aprenentatges de tot el món de les no monogàmies és el que t'ha ajudat a gestionar aquesta forma de viure. Em costa ser-ne conscient perquè sempre he anat molt lligat des del principi i també va lligat al fet que jo sempre les he viscut d'una forma molt natural, les no monogàmies, perquè mai he sentit gelosia i llavors no ho entenia, en plan, ostres, per què la gent es capfica tant amb això? I potser també em donava certa... podia ser superb perquè no entenia que la gent sentia gelosia i no l'havia elegit. I no sé, el viure en comunitat per mi és la forma més sana que em funciona a mi perquè necessito viure, tenir els amics a prop i fer-ho fàcil, trobar-nos, compartir, perquè també treballo a casa, no? Llavors si no visqués amb els amics no veuria gaire gent i no sé viure sol o no sé, em deprimeixo si visc sol. Llavors entenc que potser no funciona a tothom viure en comunitat perquè molta gent ja té feines socials i quan arribes a casa no vols veure ningú i també ho entenc. Però puedes tener tu pareja, ¿no? Sí, per mi l'important és trobar un punt d'equilibri entre l'individualisme màxim, que al final la monogàmia és un individualisme compartit amb una sola persona, o sigui, està quasi tocant el màxim individualisme sociòpata, i l'altre extrem seria una entrega total a la comunitat, que tampoc ho aconsello a ningú, perquè t'oblides de tu i dels teus desitjos, però sí, trobar un equilibri, no? Depenent, cadascú ha de veure quines possibilitats té. Si vius a una ciutat pots estar en una cooperativa d'habitatge, que pots seguir tenint el teu pis, però almenys tenir doncs, els veïns que et cauen bé, no veïns random que potser estàs totalment en desacord amb tot. Clar, de fet, la paraula per definir moltes vegades aquestes idees de viure en comunitat, més enllà de la forma legal, per dir-ho així, és comunitat intencional, no? És aquesta idea de vaig aquí perquè vull fer alguna cosa aquí, en aquest espai, no? No vaig aquí perquè m'acabo a prop del curro, o perquè el pis m'ha agradat, o perquè la zona m'agrada, o perquè m'ho puc permetre, no? Sí, per mi és el més sa i també de cara a les relacions sexoafectives. Jo ho he comprovat que quan visc a soles amb un nòvio és que és supertòxic, és que al cap d'una setmana no ens podem veure i en canvi doncs ara mateix sí que visc amb el meu marit i és perfecte perquè no hi ha aquesta dependència, sinó que compartim entre més gent i és molt més sa. I de fet hi ha una altra... Bueno, en certa manera, viure en comunitat també ajuda a contestar una problemàtica amb la que ens trobem les persones que practiquem les relacions dissidents, no? Que són les condicions materials i el context capitalista en el que estem inserits, no? Que després aquí també entra les possibilitats de poder accedir a aquest contingut, diguéssim, cultural, no? Poder donar-te l'espai per pensar
en viure diferent, no? I després tenir els diners, no? I l'oportunitat per poder viure diferent. Sí, no, és que és molt difícil realment sortir-te de l'esquema capitalista perquè tot està creat pensant això en parelles o en models individualistes que els pisos tot està pensat per això, per compartir només en parella o en família nuclear i sortir-te d'aquest esquema realment hi has de posar esforç, però és el més important. Jo sempre ho dic que plantejar una relació oberta però si després vas a viure junt amb la teva parella, segurament aquesta relació serà molt similar a una monògama a nivell de dependència econòmica, perquè al final l'econòmic realment és que ens marca moltíssim i ens determina moltíssim. Doncs anem acabant perquè se'ns està fent tard. Doncs acabarem citant-te amb tu al costat. Te haré un poema tuyo. Diu, tan bon punt disposem d'allò bàsic per viure, la nostra felicitat no depèn tant de la nostra riquesa material com de la qualitat de les nostres relacions. De fet, l'afany per la riquesa pot passar a ser perjudicial pel nostre benestar i ens pot consumir temps d'esbarjo, salut i tranquil·litat. Ens fa falta reequilibrar aquesta gran quantitat de temps que malgastem treballant i consumint alienadament amb el poc temps que dediquem a jugar i cuidar-nos en l'aquí i l'ara. Fa falta canviar la por de perdre el que posseïm per l'alegria de compartir-nos a nosaltres i el que construïm juntes. Resumint, i ja per últim, tot això significa passar de posseir a compartir, de la propietat a la comunitat. Que auguraven el drama, vas passar la pantalla, vas dedicar-li la vida al futur del cel. I arribem al final d'aquest primer Amors Llibres d'aquesta temporada. Avui hem reflexionat sobre passat, present i futur polític en les no monogàmies amb Napai, autor principal del llibre En defensa d'Afrodita. Gràcies per venir. Gràcies per invitar-me, un plaer. Hem de tancar aquí el programa per temps i avui no hi haurà sobretaula per dur-lo al Patreon, ja que hem de marxar pitant a la concentració que hi ha a la plaça de la Font de Tarragona en solidaritat amb el poble palestí i contra el genocidi per part de l'estat d'Israel, coordinada amb altres concentracions arrel de l'estat. Però el que sí farem exclusivament per Patreon serà sortejar una còpia d'En defensa d'Afrodita que molt amablement ens han regalat les amigues del Tigre de Paper. Ens la podràs firmar, Rafael? Home, i tant. Doncs podeu accedir al Patreon des del link de la nostra bio d'Instagram. La vostra ajuda ens servirà per seguir portant a gent meravellosa com en Napai al programa i que sou unes persones meravelloses, ho sabem, segur que ens ajudareu, us donem ja les gràcies. El proper programa serà divendres dia 3 de novembre, que ens tornem a veure a les 6 de la tarda a la Gata Insubmisa al carrer August 23. Allà parlarem d'una problemàtica que afecta a totes les persones que provem de visibilitzar les no monogàmies, viure en un món pensat per dos. Per abordar aquest tema parlarem amb diverses persones expertes en diversos àmbits. Alguns d'ells segur que els podeu intuir, però altres segur que us sorprenen. I si us heu perdut algun programa o els voleu tornar a sentir, ja sabeu que al nostre Instagram els podeu repescar des del link de la bio, ja sigui a tarragona.cat, a YouTube, a iVoox o a Spotify. Doncs això, Cel·la_Escupido amb un punt entre les dues L's de Cel·la. Ens tornem a veure i escoltar en 15 dies per compartir entre totes més idees que ens ajudin a escapar d'aquesta cel·la. La Cel·la Cupido.